Bueno, doncs una qüestió d'ordre. En relació a aquesta moció que s'ha presentat i que està dins de l'ordre del dia del plenari, avui al matí ens han fet arribar un informe dels serveis jurídics de la casa, que entenem que està molt ben fonamentat i molt ben argumentat, a través del qual queda en evidència que la presentació d'aquesta moció està totalment deslegitimada degut al fet que s'estan tractant qüestions que a dia d'avui estan en un procediment judicial, per tant estan sub judice, estan pendents d'una resolució judicial. D'altra banda, no hi ha cap element que determini l'interès públic sobre aquesta moció. S'està parlant d'un interès particular d'un propietari en concret i que això no dona efectes legals i que, per tant, es pretén amb una moció desvirtuar la legalitat vigent i substituir les diferents resolucions administratives que ja han valorat i han determinat aquesta qüestió i que entenem que tractar aquesta moció avui en el plenari no és legal i podria comportar conseqüències legals a l'Ajuntament d'una importància greu perquè s'estaria substituint l'actual sistema normatiu per una voluntat que no és una altra, que és una moció. Que una moció només es presenten o només s'han de presentar quan no crea efectes jurídics. I el que pretén aquesta moció és donar efectes jurídics i donar oberta una porta a una revisió d'ofici que ja ha estat valorada i ha estat denegada tant per l'administració com per la justícia. I per tant, el nostre grup municipal, i parlo també crec en nom dels companys del grup municipal de Junts i d'Esquerra Republicana, no participarem d'aquesta moció i abandonarem el ple. Gràcies. Si no es retira del ple. No, és que si s'aprova hi ha un vici de nul·litat del 47 de la llei del procediment contenciós administratiu. Doncs perquè no és l'òrgan competent el ple per aprovar la reobertura d'una revisió d'ofici. Això és un acte administratiu que l'ha de resoldre jurídicament els serveis jurídics de l'Ajuntament i concretament els serveis urbanístics en aquest cas, possiblement. Per tant, el ple no ha d'adoptar aquest acord. Si aquí es valora això i es determina favorablement o fins i tot desfavorablement, aquest senyor té un acte administratiu al qual pot recórrer. I si es tracta, es pot fer, tant positivament com negativament. Per tant, és una il·legalitat portar a la pràctica i tractar aquesta moció en aquest plenari de dia d'avui. Per tant, reiterem, si es manté la moció, nosaltres marxarem del ple i no participarem d'aquest debat. Si la retira, ens quedem. Senyor secretari... És que sap què passa, senyor secretari? Que aquí tothom pot votar el que vulgui. Pot votar sí, no i abstenció. I si hi ha una resolució en positiu, segurament aquí tindrem un acte a través del qual es pot obrir la porta d'un acte de revisió sobre el planejament general que entenc que l'òrgan competent no és el ple municipal. I això és una il·legalitat. Ho retires o no? Cert, senyor secretari? No. Ja dic que jo no he entès això, jo he entès que hi ha una opinió diferent, que confiem plenament en els serveis jurídics de la casa, plenament tots, jo crec que aquí ho tenim tots molt clar, però sí que és veritat que hi ha un dubte important sobre la legalitat de portar això a ple, d'acceptar aquesta moció com a legal. Crec que jo no soc advocat, jo no soc jurista, però també he vist l'informe que no hi era a la Junta de Portaveus i les comissions informatives, doncs poder que creiem que és adient no permetre la seva votació ni el seu tràmit d'aquesta moció pels motius que ja s'ha traslladat per part no només del govern sinó també de la resta de grups municipals. Que no passaria, saltaríem la moció, considerant-la com que l'òrgan del ple no és legítim per al debat i la seva aprovació, per tant seria exclosa de l'ordre del dia. Sí, hi ha un acte, hi ha un acte. Pero, sí. Da igual que hay un acta. Me tienes que poner por escrito motivándome por qué no puede irse a pleno una moción política mía. D'acord, així serà. Dit això, demanarien que tornin... No, señor Hernández, li farem arribar. Tendré derecho a hablar, ¿no? ¿También? No, por supuesto. Vale. Esto es una moción política. Yo no sé qué miedo tienen todos ustedes. Yo simplemente estoy pidiendo una corrección que se hizo en su momento y que además se está admitida por el Pleno. Estoy pidiendo esa corrección. No estoy pidiendo nada más. ¿Vale? Pero ustedes tienen mucho miedo. Yo no sé qué esconden.
la verdad, porque es una moción política, que la estoy defendiendo yo, ¿vale? Y lo único que estoy pidiendo en esta moción es que se atienda a un pleno del POU, a un pleno que se hizo en Lloret de Mar, ¿vale? En el año 2007. Punto. Ese es el punto de partida. ¿Vale? Y oye, ya me voy a coger a las frases que dicen ustedes de arte de encontrar consenso político. Se ha nombrado hoy aquí, ¿vale? También se ha nombrado impulsar la inversión por ustedes. También se ha nombrado actividad económica. No, es que era una cuestión de orden. Era una... No, sisplau, al públic demanaria que, sisplau, agrairia. Y, señor Hernando, yo ya le he explicado esto, se lo puedo hacer por escrito, no hay ningún problema. Le pagaremos un escrito, alegando los motivos por los cuales la información... Pero repítemelo ahora en persona. Bueno, yo creo que ja ha quedado claro. Senyor Hernando, es considera que la moció que has presentat no va acord amb la llei i que segons els criteris, tant l'informe del servei jurídic com també l'opinió de molts d'aquesta sala, per no dir la gran majoria de grups municipals, consideren que el ple no és l'òrgan per decidir el que vostè demana. Sí, la administració és competente per decidir. Però